una de las interpelaciones más fuertes que de diferentes maneras ha de hacer esta exposición es constatar que el que no nos podemos permitir mai es la indiferencia davant del dolor y el patiment humà. O sigui, si permetem que s'instal·li entre nosaltres la indiferència o la criminalització del més vulnerable, estarem condemnant la democràcia i estarem condemnant un futur millor per nosaltres, pels nostres fills i les nostres filles. No podem permetre que aquells que volen mantenir els seus privilegis, mantenir les polítiques d'injustícia, mantenir les polítiques de desigualtat, ens acabin confrontant entre poblacions vulnerables. La responsabilitat no és dels vulnerables, sinó d'aquells que no paren d'acumular riquesa arreu del món, de generar injustícia i d'augmentar la desigualtat. Aquest és el conflicte real i el problema real que tenim. I, per tant, contra la deshumanització, a favor de la democràcia, afirmem i tornem a dir que cap persona és il·legal, cap patiment humà ens resulta indiferent i Barcelona vol ser realment, no només de paraula, sinó de fet, una ciutat compromesa amb els drets humans. A casa nostra, y a cualquier racó del mundo.